No praguntis hasta proevit saver-o, quin fi de la vida para mi, quin para tu, als deus donaran, o Leuconoe, inu temptis numerus Babylonicus, quan milio es aguanta, alca passarà, si Jupiter va concedi nos mols hiverns, o si aquestes l'ultim, l'hivern ca ara hasta trancan la mar Tirrena contra als penhas sagats da pedra tosca, siga savia, purifica vi i limita la llarga esperança a un curt període de temps, mentre parlem s'escapa el temps malèvol, aprofita el dia, almenys possible confia ingeniosament en el futur. Ca estrany que les paraules carpe diem, que es va utilitzar durant segles com una expressió d'optimisme alegre, provinguin d'un poema que soni tan seriós, fins i tot tràgic. Aquest poema va ser escrit fa 2040 anys, quan Horaci tenia 42 anys. No va ser l'últim hivern de la seva vida. Júpiter li va donar 15 anys més, però realment va morir just al llindar d'un hivern, al 5è dia abans dels calendes de desembre de l'any 746 des de la fundació de Roma. O, com ho diem avui, el 27 de novembre del 8è any abans de Crist. I quan dic les paraules abans de Crist, em puc imaginar com es sorprendria Horaci quan ell estava escrivint aquest poema i pensant en el futur, si haguéssim dit que els canvis més importants de l'imperi i el món, fins i tot el canvi de la manera en què la gent calcula els anys de la seva pròpia vida, no succeirien a causa dels seus poderosos amics a Roma, com l'emperador August, però a causa d'una nena petita que ara té només un parell d'anys, es diu Mariam i viu a la llunyana província de l'Imperi Romà anomenada Galilea. Quan estic llegint aquest poema en llatí, sempre em sembla increïble que vegem aquestes paraules exactament com milions de persones les llegeixen durant milers d'anys, emperadors romans i persones que han escrit el Nou Testament, per a qui aquest ja era un famós vell poema, i els grans escriptors que han creat la literatura que s'ha convertit en la pedra angular dels mateixos idiomes a les quals he traduït aquest poema de nou. No sabem si Leuconoe era el nom d'una dona real. En grec aquest nom significa ment blanca o pura, on leucos significa blanc o pur, com en la paraula leucòcits, glòbuls blancs o leucèmia, sang blanca, i nus significa ment, com en les paraules noosfera, cognitiu o gnòstics, i el nom coincideix perfectament amb el consell que mantenim la nostra ment lliure de problemes i preocupacions, com si estiguéssim filtrant els sediments del vi, que gaudim cada dia tal com és, perquè mai sabem què portarà al futur. Tune quasi iris, scirene fas, quem mihi quem tibi, finem didedarint, Leuconoe, nec Babylonios, temptaris numeros, ut melius, quid quiderit pati, seu plures hiemes, seu tribuit, Jupiter ultimam, quenunc oppositis, debilitat, pumicibus mare, turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, et carpe diem, quam minimum credula postero.